Aquest és el plan de matí, Així comença el capítol 125 de 365. Així comença el capítol d'avui, El capítol número 125 de 365 dies consecutius. Així comença el capítol 125 de la meva vida. Un nou dia, una nova... Així comença el capítol d'avui, Capítol 125 de 365 dies. Aquest és el plan de matí, Així comença un nou capítol. Estimats followers, tenir un blog diari significa ser-hi a les dures i a les madures, en els moments bons i en els moments dolents. I no és un moment molt dolent, però és un dia en què, si fos per mi, potser no hagués fet blog, perquè he començat diverses vegades intentant explicar què és el que estava fent, dient bon dia, què tal, m'acabo de... Així com comencen els blogs habitualment, però no n'estic segur, no anem bé, saps? He anat a l'Obramat a comprar diverses coses diverses per construcció, per projectes futurs i altres coses. M'he posat molt nerviós perquè per l'autopista, per la carretera, hi havia un embús bastant contundent i m'he començat a estressar. Després he arribat allà i un senyor, un dependent, potser no m'ha atès tot el correctament que a mi m'hagués agradat. Després, a l'hora de pagar, això que quan et poses perquè he entrat amb la furgo, saps? Per carregar els materials. I quan m'he posat a pagar hi havia també molta cua i no sé, com que tinc la sensació que he perdut el matí, però en el cas d'avui perdre el matí significava perdre el dia sencer, perquè ara d'aquí en breu ja he d'anar a buscar el Nil, després la tarda és tarda de família i al vespre me'n vaig cap a la feina. Vol dir que igual el blog d'avui no hauria de... Això igual no hauria de sortir mai a la llum, però si ho estic gravant és perquè hi surti, perquè necessito poder transmetre, poder explicar que el dia d'avui no està sent fantàstic. Què he comprat a l'Obramat? Doncs mira, això, que són uns perfils Anela, no sé si s'aprecia, però uns perfils Anela que són de pladur, i després aquests que tenen aquesta forma, que també són de pladur, que això es diu Maestra o Omega o no sé com es diu, no ho sé, té un nom específic. I després he comprat també això d'aquí. Sé que sembla pladur, però no ho és pòrex de 2 centímetres. Jo volia que fos pòrex de 4 centímetres, de fet no volia que fos pòrex, volia que fos poliuretano expandido, que és això, i poliuretano extruido, que extruido és com més dur i més resistent, amb més bones propietats que això, i una miqueta més bonic. El plan d'això el veuràs en uns dies, però és intentar posar llum aquí, perquè em cansa molt donar-li voltes a tenir focus d'AliExpress per aquí penjats i així. Llavors he decidit intentar modificar el sostre per posar-li uns focus fixes i hauré de modificar la instal·lació elèctrica i això ho veuràs més endavant, És només un spoiler del que passarà, perquè la instal·lació que hi ha aquí t'ho intentaré ensenyar de prop perquè ho entenguis millor. Mira, aquests llums, que quasi mai els encenc ara perquè em fa inclús por, la instal·lació que tenen és això. És cinta aïllant. I després el cable original que hi ha aquí en aquesta estança és això. Llavors, com pots entendre, és una miqueta poc segur, no sé com dir-ho. Això són les bombetes, mira les bombetes originals. Que potser diràs, no, si no passa res, ho pots fer així. Jo ho estava fent tot així amb cables penjant. Bé, ara aquest en concret és que està enganxat aquí amb un sargent perquè els altres es van fondre, no? Però el meu objectiu era fer-ho amb
amb cable d'aquest, que no és el millor cable, no és com s'hauria de fer, però bueno, com a mínim posar-hi uns interruptors moderns i fer que funcioni una miqueta bé. Però visto lo visto, que sempre estic amb cables pel mig i allargos i així i anar tibant, doncs és que no mola, perquè m'incomoda a l'hora de venir aquí a fer alguna cosa. Ja està, la conclusió és això, que he decidit que vull posar uns cables una miqueta millors i un sostre que em permeti posar-hi uns llums guais. Aquestes bigues són xules, però és un sostre superalt i tampoc és que siguin unes bigues preciosíssimes d'aquestes rodones que les puguis lijar i restaurar. Jo a mi em sembla que això, si ho tapem, com a mínim durant un temps, tampoc passa res i ja veuràs que la manera de tapar serà amb aquest pòrex, que serà que es podrà treure i posar. Si la idea funciona, no ho sé, ja ho veurem. Potser m'estic allargant massa per no dir res, no? Després, tinc més coses, tinc més actualitzacions. No sé si has vist que la porta no hi és, perquè la porta està aquí, l'he tret, i aquesta porta d'aquí també l'he tret, que també hi era. Per què? Doncs per què? Per què? L'explicació de per què és per aquest. Perquè ja l'he posat i ara ja només em falta aquest trosset d'aquí, com els últims detalls d'aquí, i aquest tros d'aquí. Això és una làmina i mitja, i després aquí uns retalls. I ja està, ja podríem tatxar una altra cosa de la llista. No ha quedat bé? No, no ha quedat bé, ha quedat fatal. Ja vaig explicar que les línies es veien molt i que havien quedat moltes separacions per tot arreu. Però bueno, és el que... i diferents alçades, És el que tiene reciclar. Per intentar solucionar aquest problema he comprat sellador de madera de color gris, el parquet diríem que és blanc grisós, i llavors provaré si amb això, posant-ho entre les juntes, doncs queda una miqueta millor. Que quedarà perfecte? No, ja sé que no, ja en soc conscient. Que quedarà una miqueta millor? Doncs mira, m'agradaria que sí, i aquest és el meu objectiu. Després, quan acabi de posar aquest parquet, tornaré a posar la porta, i la porta també és un tema pendent, que també la tenim pendent per acabar, saps? Com que la llista cada vegada es fa més llarga. Mires cap aquí i tens una cosa. Mires cap allà i tens una cosa. Un altre fracàs d'aquesta setmana també va ser que vaig pintar el marc aquest de la porta. A dia d'avui segueix enganxant. Encara no s'ha eixugat. Vol dir que aquesta pintura era un fracàs i... era un fracàs significa... És una caixa de pintures que vaig adoptar i potser no ho havia d'haver fet perquè hi havia molts pots oxidats i... No va quedar... Cap de les pintures és salvable. Llavors faré una revisió i en llançaré moltes perquè algunes són d'aquestes antigues que fan tanta pudor que a dia d'avui estarien més que prohibides. I vaig pintar la porta, però com veus ha quedat d'un color... Aquí no enganxa tant perquè la vaig treure literalment al sol. A que s'assequés... a tope, saps? Allò... Però el color que ha quedat fatalíssim. I només està pintada per un costat. Per l'altre segueix sent marró amb massilla. Llavors he fet juntament amb aquest cop de cap, he decidit comprar un pot de pintura blanca actual, moderna, de les d'avui en dia, de les que valen 8 euros al pot, la més barata que hi havia a l'Obramat, per intentar deixar aquesta porta el més decent possible, sense que sigui una gran obra d'art, Només donar-li, no sé, un rentat de cara. No quedarà perfecte, segur, perquè si vull que quedi molt, molt bé, hauré de lijar molt, molt bé la massilla i no és el cas. Llavors, plan d'ara mateix, pintar la porta aquesta de color blanc. Així podem tatxar una cosa de la llista perquè m'agradaria posar-la. Fa un munt de dies que no tinc porta. Tinc la persiana però no hi ha porta i m'agradaria posar-li la porta. Problema,
que no tinc cavallets. Per què? Perquè aquest escriptori té uns calaixos, que els calaixos els vaig desmuntar i els vaig posar allà darrere per posar el parquet. Llavors aquí li vaig posar els cavallets i ara no en tinc. Els posaré la porta a sobre de qualsevol cosa i la pintarem amb aquesta pintura i ja està. No calia posar-ho a sobre de res perquè ho podríem posar a sobre de la Pachamama, saps? Era més fàcil posar-ho aquí i ja està. Vaig a pintar. Això és una demostració cap a mi mateix, sobretot, de que, com deia el senyor Antonio Machado, si no m'equivoco, el camino se hace al andar, saps? Avui tenia un dia molt col·lapsat a que la meva vida de youtuber no estava funcionant bé, havia intentat gravar això però sense masses ganes. I què ha passat ara? Que he començat amb un clip ben llarg, explicant-me, dient-me com em sentia, i ara, com que ja flueix tot, saps? M'han vingut com les ganes de gravar i de fer un vídeo. I ara saps què passarà? Que aquest vídeo tinc tantes ganes de xerrar-li a la càmera que es farà llarg, pesat, no el veurà ningú i aquestes coses. Vaig a pintar. Doncs apa, ja està, així queda, no era tan difícil. Quan l'he invertit? 15 minuts? Vols dir que no li podia invertir l'altra vegada? En comptes d'intentar reciclar la pintura, pintar-ho, després haver-ho de tornar a pintar i totes aquestes coses 20 vegades per estalviar-se 8 euros. A vegades fem coses estranyes, no? Per estalviar. Jo sóc molt tacanyo, però potser tampoc tant, no? La pela és la pela, és veritat. Però realment calia intentar-se estalviar 8 euros com per fer feina 2 vegades i tenir-ho tot empantanat tants dies? No era necessari. Vaig a recollir el Nil, a dinar, la tarda migdiada, si surt, i després a treballar. Dutxita i a treballar. Poc més pel dia d'avui. Si et sembla, si vols, ens veiem demà, aquí mateix, a veure quina aventura sorgeix i espero que com amb més ganes, no? Adéu-siau.